La cooperació es fa exclusivament des dels estats, la Unió Europea i les ONGs. Fals. Des dels governs locals també fem cooperació. I com ho fem? Amb activitats educatives i de sensibilització sobre drets humans, pau i sostenibilitat adreçades als nostres veïns i veïnes, i intercanviant coneixement amb governs locals d'altres països per aprendre els uns dels altres i millorar les polítiques públiques. Així doncs, des dels ajuntaments i la Diputació de Barcelona també responem als reptes globals per fer un món més just i sostenible. Per tant, els governs locals també fem cooperació.